És una foto del terrat que des d'aquí es pot veure a Mart. Dale. Jo sóc el Jordi, vaig néixer el 8 de febrer del 2008. Jo sóc la Lucía, vaig néixer el 18 de febrer del 2008. Jo sóc el Didac, vaig néixer el dia 25 del 2 del 2008. Hola, jo sóc l'Aina, vaig néixer el 9 d'agost de 2008. Hola, jo em dic Ivet, vaig néixer el 20 de gener del 2009. Hola, em dic Laura i vaig néixer el 9 de febrer del 2009. Hola, em dic Alba, vaig néixer el 15 del 4 de 2009. Jo sóc la Berta i vaig néixer el dia 5 de juny del 2009. Jo sóc la Clàudia i vaig néixer el 13 de juliol del 2009. Hola, em dic Arnau, vaig néixer el 31 d'agost del 2009. Hola, em dic Aleix, vaig néixer el 2009 el 12 d'octubre. Hola, soc el Xavi i vaig néixer el 26 d'octubre del 2009. Jo sóc el Pere, vaig néixer el 2009 del 23 de novembre. Jo sóc el Pau i vaig néixer el 23 de desembre Del 2009. Hola, em dic Daniela i vaig néixer el 14 de març del 2010. Jo em dic Marta i vaig néixer l'1 de maig del 2010. Jo em dic Lucía i vaig néixer el 29 de setembre del 2010. Jo em dic Josep i vaig néixer el 2011 i el 2 d'abril. Hola, soc la Lia i vaig néixer el 16 de juny del 2011. Hola, jo soc la Eva, vaig néixer el 2013. Ai, el 2011 del 13 de juliol. Hola, soc l'Arnau, vaig néixer l'1 d'agost. I a més? Ai, Anna? 2009. La roba estesa al meu agost, un camp d'espigues i cargols. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Un bioritme elemental, un mar d'antenes i animals. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixant de banda la ciutat, la tarda és llarga i potser més, molt més la nit. Un altre lloc, un altre temps on parlarem amb altres veus. El meu secret subtitulat, camins d'arròs, camins de blat. Somriurem quan tot falli, abraçarem el temps junts quan el món s'encalli. Somriurem quan tot falli, guardo una vida cada instant. La rosada estesa el seu vel fred i humit, a poc ha anat quedant buida la plaça. Guardarem un bon record d'aquesta nit, quan sota els estels tot el poble ballava. Que ens adormi suau la calma de l'estiu, mentre el sol desperta els cims de les muntanyes i desplega a poc tots els camins. I per les finestres es projecta l'alba. Hem anat veient el pas dels anys i pels que venen seguirem cantant.
Això és el que heu fet vosaltres? No! Això està fet per nosaltres. Què? Escolta, això no és la veritat. Jo no faig aquesta lletra d'ordinador. Ja, és veritat. Quan tot falli, guardo una vida cada instant. Mentre caigui el sol ens banyarem al riu. Tornarem a poc fins a la casa, vorejant els camps que ens coneixen per dins. Ens han vist somiar des de petits fins ara. Hem anat veient el pas dels anys i pels que venen seguirem cantant. Somriurem quan tot falli, abraçarem el temps junts quan el món s'encalli. Somriurem quan tot falli, guardo una vida cada instant. Porto carregada per tu aquesta cançó, bales de futur que espanten les pors. Porto carregada per tu aquesta cançó, bales de futur, el crit dels tambors. En bicicleta o fent castells de sorra passàvem els estius quan érem nens. Per la voreta, allà on el mar s'esborra i sempre perdien els dolents. Ja de més grans, de juny fins a setembre, l'estiu és una rampa d'emocions, de festivals, d'amics que són per sempre, d'amors, de borratxeres i cançons. L'estiu és llibertat i vull cremar-lo al teu costat. És pura intensitat, promet-me que no acabarà. Y esta es la historia de una fuerte explosión justo antes de empezar la combustión. No tuvo miedo a detonar todas las leyes del saber. Ella no quiere esperar más la cuenta atrás. Y es que no entiende que me muero por morir abrazadito a su fobia al porvenir. Ya no sé cómo decirle lo que todo el mundo ve, universo de mis versos. Ahora ya que hay mil razones para no dejarte oír, ahora ya que quiero volver a tenerte tan cerca de mí, como esa noche donde nada pedía perdón, como esa noche que resiste a cualquier razón. Ella sospecha que no puedo controlar mi cabeza ni sus ansias de volar. Ya no me cree cuando juro que no volveré a ser.
Jo ja sé que és millor viure així amb tot el que faig que perseguir el camí, perseguir-te el pas sense cap norma escrita que em digui què he de fer o em digui qui he de ser. Mai m'ha importat ni com ets, ni què vols, ni amb qui vols estar. L'únic que m'ha importat que siguis de veritat i no pensar-hi massa ben lluny del que diran, del que diran. I ara una cançó ressona des del cor i fent el salt al món travessem els horitzons i després de tot quan només quedem tu i jo s'ensorrarà la por. Jo vull viure així i ser lliure a cada pas. Jo ja sé que és millor volar lluny aixecant el vol i és que al final del camí l'has de fer tu sol, lluny de tota drecera, vivint aquest moment, lluitant cada moment. L'únic que vull és sentir, no fer cas, viure cada instant de la corrent que ens aïlla, que ens vol ofegar i fer-ho sense pressa, que quan no et vols fer gran la vida et fa gegant. I ara una cançó ressona des del cor i fent el salt al món travessem els horitzons i després de tot quan només quedem tu i jo s'ensorrarà la por. Jo vull viure així i ser lliure a cada pas. Deixant que l'esperança corri entre la gent. Avui, aquí i allà serem presents, navegant contra corrent. Tu fes la teva vida que nosaltres ja anem fent. I ara una cançó ressona des del cor. Sense regles que ens prohibeixin ser qui som, com si a la nit d'avui se'ns acabés el món. La llum al cel com dos volcans en erupció, ballant junts fins que acabem perdent la raó. Els peus a terra si sents que el cap se te'n va. Deixa que t'acompanyi en el viatge cap a un racó de l'Àrtic o entre platges tropicals. El temps no borrarà les nostres passes. Serem l'exemple de tot el que no s'ha de fer. Serem perfectes sempre, caminarem contra corrent. Serem llegenda. Són les cicatrius les que ens ensenyen el que som. Mai ens rendirem al pas dels dies, d'aurores boreals i amors perduts en el record. Podem aprendre més que de 1000 llibres. Serem l'exemple de tot el que no s'ha de fer. Serem perfectes sempre, caminarem contra corrent. Serem llegenda.
bon dia, bon dia al dematí. La lluna s'amaga i el sol deixa sortir. Bon dia, bon dia. Que estem bons i a cada persona li podries fer un petó. I fes un crit ben fort que tremorin les parets. Fes la teva festa, passa-t'ho bé. Perquè se senti. I fes un crit ben fort que tremorin les parets. Fes la teva festa, passa-t'ho bé. Mira com la nit avui s'encén i el crit de la nostra gent, una sola veu que esclata. Mira com fas veure que no em sents i com si no hi hagués després balles perdent la mirada. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem lluny i lluny canviem un món que junts ens queda a prop. Caminem junts i junts serem més forts. Avui lluny és més a prop. Ladies and gentlemen, benvinguts al món de les princeses! Si ets de les que sempre t'han explicat que un príncep blau vindrà al teu rescat, si és de les que sempre t'han fet triar entre el color rosa o el color blau clar, pensaves que l'amor s'imposava, però mai t'has enamorat i d'un dia per l'altre va ser el drac que et va salvar. Mira, que la vida no és blanc o negre i tant se val si ets nen o nena, si no tens la llibertat per escollir tot allò que et fa gaudir. Si ets esclau del que t'expliquen, mai faràs el teu camí. I és que el conte no està escrit. Pots triar si vols ser un príncep presumit